NFL a sac. Molt bones a tots, seguidors i seguidores d'NFL a sac. Jo també m'inicio en aquesta nova aventura del podcast en el YouTube. Jo personalment faré vídeos de college, com no, ja ho sé, ho sento, soc molt pesat. I us vinc a recomanar 6 partidets molt ràpid per aquest dissabte. Animo tota la gent que no hagi vist cap partit de college que se'n miri, feu-me cas, és molt divertit, no tot el futbol americà és la NFL, i us vaig molt ràpid amb els 6 partidets. Tinc 3 partits a la primera jornada d'horari, a les 5 de la tarda. Hi ha el número 1 ranquejat Clemson contra Boston College. De moment cap equip li ha fet ombra a Clemson. Serà Boston College el següent? Estarà per veure. Jo us ho recomano. Podeu veure Trevor Lawrence. Segon partit, Cincinnati contra Memphis. Partit on hi haurà molts punts, tot i no ser un partit d'equips de les 5 grans conferències. Són equips molt divertits. Cincinnati amb nou entrenador i Memphis sempre està allí. És rivalitat, no us el perdeu. I tercer partit, jo com veieu vaig ben equipat amb la meva sudadera de Michigan, Go Blues. Derby, nois. Michigan contra Michigan State. No es poden veure, s'odien. Partit que s'ha de veure sí o sí. És el partit que us recomano de la primera tanda de partits, a les 5 de la tarda, dissabte. De la segona tanda, 2 partits molt importants. LSU, Auburn, 2 de les grans universitats de la SEC, la millor conferència del college football. LSU és l'actual campiona. I Auburn, d'on va sortir Cam Newton. Tot i que les dues no estan ranquejades, venen amb moltes ganes les dues, perquè les dues tenien expectatives de playoff aquest any, i si perden, diuen adeu a la temporada. Qui guanyi encara tindrà opcions. Segon partit de la segona tanda de partits, a les 9 de la nit aquest. Oklahoma State, Texas. Oklahoma State ranquejat el número 6. Què vol dir això? Està molt a prop dels playoffs. I tenen un partit complicat, perquè s'enfronten a un dels millors quarterbacks del college football, Sam Ehlinger. Els dos sempre acostuma a ser un partit amb molts punts, com és la Big 12, conferència on no hi ha defenses, per cert. I és el segon partit que us recomano per la segona tanda de partits. Aquest a les 9. LSU Auburn a les 8:30. Teniu temps de mirar-vos un ratet del primer partit si voleu començar amb el segon. I finalment, el partidàs de la jornada, sense cap tipus de dubte, Ohio State contra Penn State, 2 universitats ranquejades. Ohio State està al número 3, oportunitat per veure Justin Fields, gran quarterback, i Penn State, universitat que ha millorat molt en els últims anys i que sempre li posa les coses molt complicades a Ohio State. Si és el gran partit de la jornada, és a les 12:30 de la nit, és una mica complicat de veure, doncs els que no tingueu son i tingueu ganes de veure un bon partit de college, aquest és el recomano. Molt bé, nois, ens veiem la setmana que ve, i si teniu dubtes, ja ho sabeu, sol pregunteu i jo encantat de respondre-les. Adéu, nois!